Gisela, m'agradaria que m'expliquessis una mica la teva experiència a l'estranger, no? Tu has estat molts anys vivint fora i després vas tornar Mhm. a treballar, imagino que directament d'aquí al Bio, o quina ha estat aquesta Hi va haver una trajectòria? transició, però sí, vaig anar, va ser el meu segon o tercer postdoc ja, va ser a Austràlia, a Melbourne, i allà vaig estar en un hospital dedicat exclusivament al càncer i vaig estar 9 anys i mig, pràcticament 10 anys. I allà també van passar moltes altres coses, vaig tenir una criatura, una cosa de la vida. I després, sí, després del Covid va ser quan vaig decidir tornar i per temes personals vaig decidir tornar a Girona i de Girona després vaig passar al Bio. Viu aquí al Bio 1 any i mig i vaig tornar fa 2 anys d'Austràlia. Sempre es compara inevitablement, no? En els llocs en els que estàs, en els que vius o passes gran part de la teva vida. Has notat diferències entre, per exemple, la teva experiència a Austràlia i després en tornar? Coses que... com ho valoraries? A nivell científic, a nivell personal... Sí, en tots els àmbits, però sí, sobretot a nivell científic. A mi m'acosta molt fer aquestes comparacions perquè no saps mai què ve d'aquella ciutat, d'aquell lloc en particular i d'aquí, no? Però sí, he vist moltes diferències i jo estic enamorada del país en el que vaig estar i m'estic acostumant molt i crec que amb molt de gust en el Bio, però sí que jo crec que aquella era una institució molt madura, amb uns valors molt de cares, molt expressats, amb unes polítiques molt fermes i que estava molt racionalitzat, molt pensat. A més ens vam traslladar d'un edifici a un altre, va passar a ser una cosa gran, o sigui que ja quan fas aquests canvis ja estan planejats, ja vas amb unes polítiques d'entrada, ja la gent que contractes, la contractes d'una manera. I sí, en allà vaig aprendre moltes coses, se me van obrir molt els ulls, i aquí doncs, encara veig que hi ha molts camins, molts aspectes en els que podem lluitar. Parles de temes, per exemple, d'igualtat entre persones? Mira, Austràlia en general, o Melbourne, el lloc on vaig estar, és molt multicultural. La població australiana és molt jove i aquesta multiculturalitat, aquesta integració, és molt evident i està en els estatuts i està tot arreu i fins i tot jo soc ciutadà australià ara i he signat i ho tenen molt i molt en compte i és molt embrace les cultures diferents, les posicions que vulguis polítiques, religioses, de tot. I aquí ho intentem molt i ho aconseguirem, però jo crec que encara vivim una mica els prejudicis. I això es respira també a l'ambient de treball. I amb aquest tema de la igualtat, l'home i la dona, que considero que el portem molt bé i hem avançat moltíssim, evidentment, en la meva generació ja ha vist molt de canvi, allà encara és més evident, allà hi ha polítiques molt fermes d'empresa, de consciència, que fan que paritat. Si no hi ha paritat és que estem fent alguna cosa malament. Entenem-nos que estem fent malament perquè aquesta paritat no hi sigui. I jo crec que sí que és un mica el canvi. Estem parlant amb la Gisela Mir, professional que treballa al grup de càncer de pròstata del Bio, però millor que ella no es presentarà ningú. Gisela, ens pots explicar, gràcies en primer lloc per haver acceptat aquesta invitació a participar en aquesta entrevista, ens pots explicar una mica què fas, què és el teu dia a dia? I moltes gràcies per l'entrevista, molt de gust. Jo estic en el grup de càncer de pròstata translacional, que està liderat per el doctor Joaquim Mateo, i jo soc especialista en un tema de genòmica, és un tema molt concret, i he vingut aquí una mica en funció d'aquesta especialitat. Jo soc personal de suport de laboratori, crec que hi ha com 2 línies molt evidents en recerca, el personal investigador i el personal de suport. Jo soc personal de suport a un nivell especialitzat. I el que faig és això, portar el tema de genòmica a nivell tècnic, sobretot del grup del Joaquim Mateo, en càncer de pròstata translacional. Abans parlàvem que hi havia, i que feies com una imatge molt clara, no? Les diferències que hi havia, per exemple, en un mateix laboratori en funció dels perfils, no? Que hi havia. Ens ho pots explicar perquè ens prenguem una mica de consciència de què estem parlant? Sí, això també potser ve una mica del meu background allà on estava, i és que allà tenim unes carreres professionals on hi havia promocions cada any, i a més s'espera de tu que demanis aquesta promoció, no? Que te promocionis, que diguis aquest any he fet aquestes coses, he complert aquests objectius, per tant crec que me mereixo, i hi ha els increments de sous i tot això. I això funciona en 2 línies molt diferents. Aquí a Espanya encara no ho conec, però en allà un és personal de suport i l'altre és la línia investigadora. I generalment, la línia investigadora, evidentment, és la que lidera, no? La que demana els projectes, la que aconsegueix la financiació, la que té la idea, la que té la pregunta, en aquest cas, la que interacciona amb el pacient i es qüestiona com podem tractar millor aquest pacient, anem a buscar els diners per aconseguir-ho. I la de personal de suport,
que és la que fa una mica els experiments, que executa aquestes idees i que s'encarrega que el laboratori funcioni a nivell tècnic i a nivell de logística. I ho comentàvem abans, una mica el que he observat a raó d'aquesta entrevista i de pensar en tot això, que en el nostre equip és un equip fantàstic i hi ha paritat total i absoluta fins i tot als diferents nivells, no? de més formació i de menys formació en homes i dones. El que sí que veig és que, curiosament, o no, hi ha molta diferència entre aquesta línia investigadora i el personal de suport. La línia investigadora potser som 80% homes, personal de suport potser som 80% dones. I això és una mica el que m'aporta la reflexió de que hi ha coses que no són evidents i no es fan conscientment, però que no hi ha paritat. Ens hem de preguntar per què està passant d'on ve. Tu quan ens fem aquesta pregunta, a quina resposta ve al cap o a quina reflexió arribes? Clar, són molts anys i crec que la meva reflexió és que som nosaltres mateixes. I en el meu cas, recordo molt bé el moment de la decisió que vaig dir trio personal de suport, i de fet me trobo molta gent jove, moltes noies joves que diuen la línia investigadora no és per mi, trio personal de suport, que és molt maco, m'encanta i no m'arrepenteixo d'aquestes decisions, però sí que m'arrepenteixo de no haver sigut més conscient en aquell moment, de no haver tingut role models, dones, que potser van triar per aquesta línia de recerca sense sacrificar el que jo pensava en aquell moment que s'havia de sacrificar. La meva reflexió és això, que som nosaltres mateixes i que ve d'aquells estímuls que tens al voltant, que no te n'adones, que passen a formar part de tu. O sigui, voldré formar una família, voldré tenir criatures, és incompatible amb haver-me de moure aquí i allà, el meu company també està dins de la recerca, prioritzarem la seva carrera, perquè així jo podré estar més. I això potser les noves generacions ja no ho tenen la meva, per descomptat. O la meva situació més personal, sí. Penses que també hi contribueix el fet que no tinguem o no acabem de tenir referents dones en les que podem mirallar-nos, no? Que realment diguem, ostres, no, per què no? I sí, no? Ja ha arribat. Sí, jo crec que si intento veure què podem fer per canviar aquesta situació, aquesta seria la primera de totes. I d'això me'n vaig adonar, jo crec, a Austràlia, on realment... Era un hospital, Peter MacCallum Cancer Center, uns 3.000 empleats, uns 700, 800 en el departament de recerca, o sigui, potser similar a les nostres característiques. Vaig estar allà 9 anys i vaig veure 2 directors, els 2 dona, i 2 perfils molt diferents. I aquesta, sobretot m'emmirallo bastant, o per mi el role model és la segona directora, que era una nurse, una infermera. I és una infermera que ha sigut capaç d'anar escalant fins a ser la directora del centre. Era una persona d'uns 60 anys, baixeta, riallera, dolça, empàtica. És un model de lideratge que per mi no existia. Que si jo hagués pogut ser aquesta líder, potser hagués tirat per la línia de recerca. Amb criatures, amb dones, i el seu missatge principal és: jo vull que les meves filles tinguin les mateixes oportunitats, evidentment, que tothom. I aquest líder empàtic dolç me va fer canviar molt el concepte, i vaig pensar, és el role model que jo sempre havia volgut. Que interessant, perquè a més un perfil d'infermeria, no? Correcte. Que almenys aquí a Espanya està atribuït a uns rols, a unes característiques molt concretes. L'altre dia, precisament, en una d'aquestes entrevistes parlàvem amb l'Ariadna Garcia, que està especialitzada en infermeria i que ara està fent el doctorat, que deia, és que les infermeres també ens doctorem, no? Vull dir que hi ha coses que a vegades tenim amb l'imaginari que no són així, estan canviant, no? Amb les noves generacions, afortunadament, no? I per això m'ha semblat molt interessant aquest perfil. És el que tu dius, tenim amb l'imaginari, no és conscient aquest, o sigui, no l'hem construït conscientment, senzillament és el que hem absorbit, però sí, és la reflexió per sobre de tots els doctors, per sobre de tots. Estava la Shelley, una dona encantadora. I abans comentaves també que a Austràlia es dona com molt per suposat que tu si portes un temps i consideres que mereixes un increment de sou o millorar la teva posició, doncs que ho dius obertament o fins i tot dient, no? Hi ha un pla per fer-ho. Aquí sembla com que ens faci por a vegades. Sí, aquesta també m'agrada que m'hi facis reflexionar, perquè jo allà estava amb un càrrec que era dintre del personal de suport, era un grup líder. I els grup líders esperen coses d'ells, i jo estava molt tranquil·la en la meva posició fins que m'han dit que no, que havia de promocionar, que ja n'hi havia prou, que portava molts anys, que tenia molts de mèrits, que a veure quan demanaria la promoció, i s'espera de tu que demanis la promoció. Si no la demanes, és que potser no tens l'ambició que ells necessiten per aquell càrrec.
I va coincidir en que, bueno, vaig quedar embarassada, va venir Covid, tot això, i vaig dir, ara no la puc demanar, tinc una criatura, no puc ni tan sols venir a treballar, estaré de baixa, vindré al 80%. M'ha dit, sí, és precisament ara que l'has de demanar, és precisament ara que s'ha de veure que tu no deixes les ambicions enrere per tenir una criatura. I per mi és la meva família, és una experiència excepcional, que passin totes aquestes coses a la teva vida, que se te trasbalsi tot, perquè tot a cop, doncs això, passes a formar una família i te donen el suport, i va ser mentre estava de baixa que vaig rebre la carta de enhorabona, has promocionat. Que diferent, Molt diferent, molt diferent. Aquí és com impensable, lamentablement, perquè no hauria de ser, no? Si al final l'hauria de... Està molt bé que sigui la pròpia empresa en la que treballes bueno, has fet molts mèrits, per què no tal que et convidi a fer-ho, no? Si tu al final no acabes de donar el pas, però aquí és com impensable. Sí, no sé si és una mentalitat més americana, però s'espera de tu. Si te vols estabilitzar, perfecte, t'estabilitzes i tothom està content. Però si la teva posició és de poder i vols continuar, endavant, t'ajudarem i esperem que ho facis. I van ser els mateixos companys, i al final va ser el cap que va dir, sí, ara és el moment, endavant. I jo te recolzaré i ara que fem. Que bé. Per tant, entenc que a nivell de conciliació laboral i familiar, bé, fins i tot tenint un càrrec, Sí. I a més, un altre role model, per exemple, era una investigadora que ella va decidir que només volia treballar el 80%. És competitiva amb els que treballen al 100%, doncs s'encarrega l'empresa d'ajudar-te i de l'empresa, la institució, i de compensar per allà on tu no arribis. Però si la teva decisió personal és que mentre els teus nens estan creixent tu vols treballar un 80%, l'empresa, la companyia te dona suport. I jo crec que aquestes coses, potser no, el que tu deies, no les tenim a l'imaginari, però si ens les posem, es poden canviar. Tot això es pot canviar i ja està, i només en podem sortir beneficiats. Jo crec que per això és tan important, no? Que persones com tu, que hagin estat treballant tant de temps fora, puguin aportar aquesta visió de que hi ha formes diferents de fer les coses i que són possibles i que són exitoses, no? I que es poden implementar amb èxit també aquí. I crec que això obre molt les mires de que una altra manera de treballar és possible. No dic que ho fem tot pas malament, no? Però que segurament hi ha moltes àrees de millora, segurament. Sí, no ho fem gens malament, però és això. Jo crec que si veiem la realitat d'una altra manera, la podem canviar. Si no, doncs està clar que... Està clar, s'han d'estar obertes de mires. M'agradaria preguntar-te també a nivell de... per les persones que ens estiguin escoltant, quina reflexió, arran des de la primera vegada que vam tenir aquesta conversa per fer aquests vídeos i tal, que les persones que ens estiguin mirant, què t'agradaria dir-los, no? Amb quines reflexions quedem? Perquè al final entenem que s'han de canviar coses entre totes i tots, no? És una responsabilitat de tothom com a societat. Això ja m'acosta més, Jo com a reflexió, i reflexiono a mi mateixa, potser a les dones cedir una mica menys, perquè jo per naturalesa cedeixo, i potser és el que he après, cedeix una mica menys. I parla-ho, i explica-ho, i jo crec que la gent té ganes d'escoltar, i jo crec que sempre hi ha un terme mig en què beneficia a tothom, ningú se'n beneficiï, de que una dona no estigui satisfeta, de que no se trobi a l'alçada que hauria d'estar i de que els seus objectius no es realitzin. Doncs jo potser sigues més conscient, no cedeixis tant i parlem-ho entre tots. Jo ho he tret en aquesta entrevista, suposo que ha sortit en altres, el role model. Aquesta dona en qui t'emmiralles, no has de ser una superexecutiva, no has de portar talons alts, no has de ser agressiva, no has d'emular a l'home. Les dones són diferents i d'aquesta diferència és d'on ens surt la força, no? O sigui que jo crec que és una mica l'autenticitat i el saber plantar-se i no cedir de forma dialogant, empàtica. Molt bé, doncs jo crec que amb aquest missatge ens quedem, no? Que una altra forma de lideratge és possible i també una altra forma de fer les coses i que són persones al final i cada persona té una forma diferent de fer, no? O sigui que gràcies, Gisela, ha estat un plaer tenir-te i compartir aquestes reflexions amb tu. Molt bé, tinc moltes ganes d'escoltar què han dit les altres dones. Sí, doncs moltes gràcies perquè és una sèrie de 7 professionals i us animo també, igual que la Gisela, que pugueu escoltar a totes les altres professionals de bio que ens han estat explicant coses sobre la seva feina, la seva vida personal i com entre totes podríem canviar, entre totes i tots podríem anar canviant coses que passen al dia a dia i al final el nostre objectiu és que tinguem una societat més igualitària per les persones que venen, per les persones més joves, no? Que venen darrere. Així que moltes gràcies.